Vinga, ja tenim al carrer de les Cuinetes i tenim a la Roser aquí a l'estudi. Bon dia. Molt bon dia a tothom. Molt bon dia, Helena. Molt bon dia. Bé, tornem a parlar doncs, de fer cosetes així fermentades, no? Que no és la primera vegada que en parlem. No és la primera vegada i ni serà l'última. Ni serà l'última. No. A més, ahir vaig anar a un taller que explicaven també fermentats a base de llentiscle. Llentiscle? Un taller que es va fer a Mataró. Sí, llentiscle és un arbust, un arbre no gaire gros, que neix per aquí, aquesta zona, és de la zona mediterrània. I se n'extreuen, tenen moltes propietats, en una illa grega, la illa de Quios, n'extreuen una resina, i amb aquesta resina hi cuinen. És que a Grècia tenen molta tendència a extreure resines i utilitzar-les. Hi ha un vi que es diu Retsina, que és feta, m'han dit que és feta, jo crec que és així, amb la resina de pi. Caram, i té com un regustet de resina. Mira, haurem d'anar a Grècia per provar-ho, això. Sí. I bé, aquí abans també s'utilitzava la resina del llentiscle, i un dia ja en parlarem, es diu màstic, i jo sóc una mica filòloga, crec que això d'aquí ve mastegar, o al revés. A l'inrevés. Podria ser, perquè el màstic és com un xiclet. Abans es feia servir com de xiclet. I era com una pega que es posava a la boca i servia per desinfectar, per fer anar a la mandíbula, que el xiclet és un exercici de mandíbula. Totalment. I doncs això, que es feia servir molt aquesta resina. I ara, bé, aquí no es fa tant, o no es fa, no ho sé, però a Grècia sí, perquè allà és una varietat diferent, perquè, a veure, és la mateixa, però amb el clima grec, que té molt més sol, està més exposat i així, li fan uns talls i llavors treu aquesta mena de saba interna, aquesta resina, i llavors l'utilitzen, la comercialitzen i així. I crec que al Marroc també. És a dir, que hi ha altres cuines que sí que l'utilitzen molt. I doncs bé, me n'he anat per les branques del llentiscle. I el taller d'ahir, com va anar el taller d'ahir? Era taller de cuina amb llentiscle. El llentiscle és un arbust que té la fulla molt dura, tot ell és molt dur, menys les floretes, quan comencen a sortir, són una mica tendres. És molt aromàtic. És un arbust que està protegit. Més que res, es reprodueix molt, aquí en tenim moltíssim. Està protegit perquè venen persones a tallar-lo per aprofitar-ne l'ús, se'n van al bosc, veuen allà mig al bosc un arbust de llentiscle, el tallen, per anar bé, tallen només les puntes, però a vegades els destrossen, i això ho venen. I ho compren, m'han dit que ho compren a Holanda, ho compren per fer rams de flors. Ai, caram. Sí, però molt a l'engròs i llavors, clar, està una mica amenaçat. Amb la mimosa? He vist que també els estan venent. Que també venen a... Així a mercats. Vaig estar a Puigcerdà fa un parell de setmanes o 3 i venien mimosa. Va estranyar molt. La mimosa deu tenir el seu avantatge per protegir-se, que és que un cop tallada la flor no aguanta, pràcticament aguanta uns dies, però de seguida queda com sequeta. Sí, és veritat. El llentiscle aguanta tant que, clar, el tallen, l'envien, i es guanyen la vida amb això, però, clar, no està regulat i poden fer mal als boscos. Pensem que el llentiscle també fa les flors i després de les flors fa uns fruits que primer són verds, després vermells i després negres quan maduren, i els ocells se n'alimenten. Llavors imagina't que hi ha una colònia d'ocells, uns ocells que viuen al bosc, que tenen aquell aliment segur cada temporada i els hi tallen. Clar. I potser per buscar un altre lloc que hi hagi una mata de llentiscle, potser els hi costa, és perjudicial en aquest sentit. S'ha de saber molt el que es fa. Si es fa amb consciència i regulat, no passa res, perquè en treus una mica d'aquí, una mica d'allà. Les persones que anem a bosc o collim herbes, sabem que no podem, que si hi ha 10 mates, una aquí, una mica més endavant, no agafarem tota una mata i deixarem les altres, sinó que agafarem una mica d'aquí, una mica d'allà, de manera que la mata és com si les porgues una mica, en treus les seves parts que tu utilitzaràs, però no la deixes esplomissada, que no pugui sobreviure. S'ha de fer amb consciència, també. Amb consciència. I si vas al bosc i trobes una floreta, que dius, oh, quina floreta, i no n'hi ha cap més al voltant,
pensa tu 2 vegades abans d'arrencar-la. Clar. Potser és l'única que queda en aquell bosc, no ho sabem. Caram. No? Sí, sí. Hi ha orquídees també, els boscos, que són precioses, els hi fem aquella foto, la guardem, la fotografia, i no cal que l'arrenquem. No cal. Si n'hi ha 50, evidentment pots agafar 2 o 3, no passa res. Si a darrere teu venen 50 persones i cadascun agafa una, tot és a la mesura. Tot en mesura, Tot sí, en sí. mesura. I sobretot Com això, diem que aquí. prenguem consciència de que s'ha de cuidar el nostre entorn. Molta consciència, això ens convé. I avui uns tomàquets I sí, cherry, no? Ara tornem... Sí. Jo un dia explicaré tots aquests fermentats del llentiscle perquè eren molt interessants. Doncs sí, aquesta és una salsa bolognesa, però afegint-hi aquestes tomàquets cherry fermentades. Això va venir perquè un dia una companya aficionada a les herbes em va passar un vídeo que hi havia un noi que feia aquests tomàquets cherry que els fermentava. No? Ell els posava en un pot, amb uns ingredients que vaig apuntar i així, i al cap de 2 o 3 dies feia bombolletes, que és a dir, que havia fermentat, i les tastava i deien que eren delicioses. I jo sí, això ho he de provar, no? I llavors el que vaig fer, vaig posar un quart de litre d'aigua, amb 10 grams de sal, vaig remenar fins que quedés ben desfeta, i vaig afegir llor, pebre amb gra, una branca de menta, bé, tenia rementerola, que és la menta que tenim vulgarment per aquí, una mica de saliandre amb gra i alguna altra coseta que tenia per allà, segurament, i vaig, acabar-ho de remenar totes les herbes aquestes, i llavors hi vaig posar aquests tomàquets, que estaven ben nets i secs, i havien de quedar coberts, però ells tenen tendència, com que tenen aire dins, tenen tendència a pujar i, a més, havent-hi la sal també fa surar més. Sí. Bé, és igual, que quedin coberts, encara que suri una mica, no passa res. Llavors vaig tapar amb una tapa hermètica d'aquestes de seguretat. I aquell noi deia que al cap de 2 o 3 dies, que ja es veien les bombolletes, i ell es veia que les obria i, efectivament, hi havia activitat de bombolletes molt finetes que anaven... És molt bonic, perquè els tomàquets cherry, si són aquests rodonets i així, i amb poses un pot de vidre, des de fora es veuen, és molt bonic. I un tallet de llimona, em sembla que també hi vaig posar de pell de llimona, queda bonic. I llavors ell ho destapava, en tastava una i deia, delicioso, delicioso. I vaig pensar, bé, doncs ho tastarem, no? I vaig fer el mateix. Sí, i això, com vaig veure que hi havia les bombolletes, em va trigar una mica més del que deia ell, potser 4 dies, 3 o 4 dies, i jo sí que el destapo, i tasto, i dic... no m'agrada. No és tan deliciós. Tinc una companya que va fer exactament el mateix, diu, no m'agraden. I ja està. I ell els posava a l'amanida, no sé què, ja no me'n recordo exactament què em feia, però mira, els vaig tornar a tapar i els vaig deixar allà. Com que era bonic el pot, li vaig posar un barretet d'aquests de roba. Sí, ves la fotografia que l'hem publicat. Feia bonic en allà a la cuina i m'alegrava el dia, no? I llavors va venir aquesta setmana passada que dic, mira, avui toca fer una mica amb bé de gust salsa bolognesa, amb una mica de verdures, una mica de carn picada, i la vaig fer. Vaig agafar mitja ceba picada, 150 grams de carn picada, de vedella, en aquest cas. També es pot substituir amb allò que dic a vegades, que és la soja texturitzada, si no volem menjar carn. Podem menjar tot soja texturitzada, només l'hem de deixar una mica amb remull i després l'escorrem i ja la tirem i és ben bé, passa ben bé per carn. Llavors vaig fer servir, per anar de pressa, tenia tard una llauna de tomàquet, d'aquests a trossets, que ja ve preparada, però no cuita, simplement llauna amb tomàquet amb conserva, i un granet d'all. Amb això vaig fer una mica sofregit. Primer em sembla que vaig passar la carn, perquè llavors queda una mica dauradeta. Llavors em sembla que la vaig separar, vaig tirar la ceba, i llavors vaig tornar a tirar la carn, i el granet d'all també, i quan ja estava això una mica, que es veia que ja havia cuit una miqueta de sal i així, i vaig tirar 2 llesques de sobrassada. Anda. Sí, perquè i queda ben desfateta, queda que no es veu, però li dona aquell gustet especial que va molt bé. I llavors al final vaig mirar cap allà i dic, ai, mira, les cherries.
Dic, perquè, clar, la tomaca ja s'havia quedat, s'havia evaporat i així, dic, ai, mira, provarem. I vaig destapar el pot i vaig anar agafant-les i, clar, com que estan supertoves, perquè la fermentació els ha cuit, en certa manera, ja estan cuites. Per tant, no els havia de posar al començament, ja es podien posar al final. I vaig anar pitjant la pell, va saltar la pell, la vaig retirar i vaig anar tirant unes 10-12 xerris d'aquestes. No la vas provar abans, allà va servir? No, perquè ja sabia que tenia mal gust. Si al cap de 3-4 dies tenia mal gust, al cap de... Això, com havia passat? O sigui, passats els dies... Havia passat temps, No, mesos. Menys un parell de mesos havien passat. Però, com que no es veia, no hi havia ni floridura, ni feia pudor, això les persones que estem acostumades a fermentar, ja vigilem els signes que s'ha fet malbé. Si surten unes rodonetes de floridura a sobre, s'ha de llançar absolutament tot. No pots aprofitar-ho, perquè no sabem fins on arriben, a vegades ho he dit, Però no, estava perfecte, feia olor de fermentat, de normal, i doncs jo sí que els hi tiro, i això, la pell no, però la resta els hi vaig tirar tot, i la veritat és que va com donar-li un plus de gust en aquella salsa, i a més, no només de gust, sinó que tots aquells ferments també els incorporem, i ens ajuden també a la salut digestiva. Sí. I llavors, què més hi vaig tirar? Vaig acabar de tastar, a veure com estava. Aquell ferment sec que vaig comentar un dia, que es diu murri, o el muri, que és un ferment medieval, que també en tinc per allà, que és com sal, és una cosa que potencia el gust i té una mica de gust de les espècies que hi vaig posar, una mica de julivert, fulles de pastanaga, que tenia les fulles, les vaig tallar a trossets ben petitets, perquè són... Espera't, no, aquesta vegada no les vaig agafar tendres, no. Com compro pastanagues en fulles, tallo les fulles, les lligo amb un fil i les penjo, tinc un ganxo allà a la cuina i es van assecant, no triguen gaire a assecar-se. I les remeno una mica els primers dies perquè hi passi l'aire per dins i de seguida s'assequen. I les tenia allà penjades i és només agafar-ne un trosset sense la tija del mig, agafes... diguéssim, com si escorreguessis, no? Només les fulletes aquelles petitones, i queda com triturat. També un dia, també ho tinc triturat en un altre pot, vaig passar pel molinet de cafè i llavors tires una mica de gust, dona una mica d'aquell gust de la fulla de pastanaga, que també li queda bé. Pebre negre, i llavors ja està, ja el tenia fet. Vaig coure una pasta, en aquest cas eren llacets, i llavors sobre el plat, abans de servir-ho, vaig posar-hi gruyère ratllat, formatge, però just tocant el plat. Llavors hi vaig posar... A vegades ho faig al revés, les coses. Sempre posem la pasta, la salsa i el formatge. Sí. Et menges primer el formatge, et menges la salsa i a vegades a baix et queden trossos de la pasta sense la salsa. Ho barreixes tot, no? El que faig és una mica com els italians, no? Que fan la salsa i llavors agafen, quan encara està bullint, està ben calent, la pasta ja està cuita al dente, que diuen, l'acaben de coure a dins a la salsa i afegint una mica del mateix brou de bullir la salsa. És això el que vaig fer. Però llavors en el plat, per no posar el formatge a sobre, perquè m'agrada molt, i m'agrada també trobar-lo cap al final. Llavors el poso sobre el plat i llavors hi poso a sobre la pasta ja barrejada amb aquesta salsa i a sobre l'altra part una miqueta més de formatge. I així tinc formatge al començament i formatge al final. Per dalt i per baix, no? Per dalt i per baix, per tot. I la veritat, van quedar molt bé amb aquestes tomaques i us animo a fer fermentats. Jo, si voleu, a vegades ho he pensat, no? Fer algun dia taller? Faré algun taller, sí. Sí, ho oferiré per fer un taller de fermentats. Clar, per què no? Jo no tinc gaire tendència a fermentar verdures, així hi ha companyes que els agraden moltíssim. A mi, per exemple, la col fermentada, el xucrut, ho he provat. Vaig provar de fer col blanca, també la llombarda, també l'he fet. A vegades n'havia fet alternant capes de llombarda i de la blanca. Però era una cosa que el primer dia deia, ai, mira, però menjar-me tot el pot i així, a casa tampoc els agrada gaire, i és una cosa que he anat deixant. És bo provar-ho. Proves de fer-ho, veure com va, experimentes una mica què és la fermentació, aquesta fermentació que surt és a base de bacteris, de làctic, àcid làctic, surt tot això, surt aquest puntet avinagrat sense haver-hi posat vinagre, és només amb la sal
i l'aigua, o la sal i les verdures a capes, i va deixant anar aquest seu suc, i tot. És tot un món, que ens el perdem si no l'experimentem, i jo us animo que ho feu. I si puc, un dia faré algun taller d'això. Sí, m'agradaria. Vinga. Provarem. I si no és, ja t'he dit, si no és fermentar de verdures, de fruites, begudes, que és el que faig jo. Sí, això sí que tot l'any, beguda fermentada a casa, no entra pas cap beguda amb gas de les que venen a la botiga, perquè és que són molt millors les de casa. Són molt millors, no porten sucre, perquè el sucre sí que li poses, però desapareix, perquè és l'aliment dels llevats. I és t'ajuda també a la digestió, a anar bé de ventre, i ajuda molt a la salut, més que no pas comprar un refresc d'aquests amb gas afegit, que no ha fermentat, és tot químic, perquè ens sembla que com que és de color de taronja, hi ha taronja dins, és que no n'hi ha de taronja, i si n'hi ha un 1% o un 2%, mirem les etiquetes i veurem què ens estem menjant. Sí, sí. I us doncs ho recomano. Escolta, t'animo que facis aquest taller, clar, jo t'animo que el facis. Sí, mira, ja que ho he dit per antenes com un compromís, ara m'hi posaré. Fantàstic. Doncs Roser, fins la propera setmana. A reveure. Moltes gràcies.